Aquesta col·lecció no tractarà sobre la quantitat molt gran de fòssils que se troben a les terres de Castelló, sinó únicament d'aquells que van ser descrits a Castelló. És a dir, la primera vegada que es va trobar va ser un terme municipal de les comarques de Castelló. Això, quan se descriu, hi ha un còdic internacional de nomenclatura zoològica que quan un científic troba una espècie nova i la descriu, designa un individu, un fòssil concret, que en diem holotip o holotipus, i el té que depositar normalment un museu, una institució, perquè tots els altres científics després volen comprovar si el que han trobat és el mateix, és això. El holotip, que s'utilitza per a la descripció, és el que porta el nom, diguem. Us explico un altre concepte paregut, que és topotip o topotipus, que diem que seria un fòssil trobat al mateix jaciment o al mateix municipi on se va trobar el fòssil original. Aclarit aquest concepte, entrem un poc més en matèria. La col·lecció Fòssils Castellonencs començaria l'any 1859. Ja Joan Vilanova i Piera era un valencià metge. En aquell moment no hi havia geologia, l'únic que s'estudiava ciències naturals era la carrera de medicina. Que va ser, podem dir, el que va fer les primeres descripcions, i dic descripció d'una manera laxa perquè realment va descriure poc, però va figurar i va publicar un llibre que era un llibre en principi més agrícola, que era algo així com sobre l'agricultura de la província de Castelló, i va descriure, o si més no, va figurar quatre fòssils que són també, a més de ser els primers de Castelló, són concretament xertolins, són els primers que es van descriure en tot el País Valencià. Concretament, dic jo que el primer, simplement ho dic perquè dels quatre és el que està el primer, és l'eurotomania piscuetana, que li va dir ell, avui dia diríem Chimentone piscuetana, que és este fòssil xertolí que se'n troben també en Morella, en Cervera i en altres llocs. Bé, com a introducció caldria dir-vos que per què han fet això? Han fet això perquè en primer lloc no estaven publicats en cap lloc, no estaven catalogats, publicats sí però individualment i de forma molt dispersa. El món del fòssil és molt complicat perquè no hi ha un llibre on estiguen tots, no hi ha guies on estiguen tots, i al llarg de la història hi ha algunes enciclopèdies del segle XIX, quan sobretot els francesos van començar a publicar, i després estan dispersos. Ja veureu que estan dispersos i publicats a molts de llocs, tots de fora. Fins quasi arribar a l'última no s'ha publicat mai cap aquí. La primera que s'ha publicat en aquesta revista que fem nosaltres. Els holotips, aquesta és una altra cosa que veurem després, sovint s'han perdut. I la majoria no estan disponibles. Ara ho veureu perquè el gros dels de més de 100 anys, que la majoria s'han perdut, i els que no s'han perdut estan a Budapest. Després us explicaré per què estan a Budapest, que té un poc de... I per tant aquest patrimoni la gent no ho coneix, no sap que vas a un poble i no sap que tenen fòssils propis. Bé, la idea era estudiar el catalogador i després fer col·leccions de fòssils d'aquells que es pogués retrobar en topotips, és a dir, els fòssils trobats al mateix municipi on se va descriure i depositar-los en museus més propers. El projecte tenia tres eixos, un eix patrimonial, recuperar un patrimoni que no se n'és molt conscient, un eix científic i un eix didàctic. L'eix patrimonial consistia en trobar al camp els topotips, i així estem oberts a la col·laboració entre els que ens ajuden, perquè és una feina molt gran, depositar-los en museus, potenciar la seva valoració patrimonial i dissenyar material expositiu complementari, com l'exposició que veureu. Hem signat un conveni entre els museus, el Museu de Cinctorres, el Museu de la Valltorta i el Museu de Paleontologia d'Onda. El Museu de la Valltorta, com és de la Generalitat, no hem signat conveni, perquè no en signi, a més no tenen directors fa mesos i vam parlar-ho en l'antic, però encara no hem reposat el nou director, però ja hem començat a depositar material. Bé, l'eix científic bàsicament seria confeccionar i publicar el catàleg
que és l'única part que està, podríem dir que està completa. Investigar la disponibilitat dels holotips, que el gros ja s'ha fet. Després caldria revisar les espècies que calga i en algun cas designar neotips, una altra paraula. Neotip seria, en el cas que l'holotip, aquest exemplar que va servir per descriure l'espècie, s'ha perdut i algun científic troba la necessitat de tornar a escriure perquè hi ha dubtes sobre la sistemàtica, designar-ne un de nou del mateix municipi el més prop possible, depositar-ho en un museu. Això se'n diu un neotip. Bé, i l'eix didàctic finalment seria divulgar aquest patrimoni del públic general i sobretot potenciar que aquestes col·leccions poguessin servir per primària i secundària. Primària i secundària, la geologia i la paleontologia tenen molts poquets temes, per tant, ens pareix molt interessant que almenys aprofitar que d'entrada ja els xiquets normalment tenen interès pels fòssils, poder fer una excursió a un museu pròxim i ensenyar els fòssils que tenen a prop, que puguen viure com a algo pròxim, de la mateixa manera que els ensenyem el roure, les carrasca i l'assumís com a algo propi, algun fòssil com a algo propi. Dins d'aquest eix didàctic veureu la col·lecció que tenim allà dalt, que és una col·lecció d'uns 14 pòsters on estan representats en la seva, la majoria dels casos, en la seva, tal com van figurar els articles originals, els fòssils. No són sobretot els del segle XIX, imatges de molta correcció. Bé, la comunicació parlarem d'això. El catàleg té una estructura que la primera venda s'ha publicat en la revista Estanemus i està completa i té molta informació. La més bàsica és com se diu l'espècie, quin autor la va descriure, l'any que la va descriure, la localitat tipus, és a dir, el lloc on es va trobar, i el film o classe que és això. Això podem dir que està acabat, se va publicar l'any 2011, vaig publicar la primera catalogació, i el 2013 amb l'ajuda de Vicent Gual, el balligonent que teniu aquí, de cor, si més no, vam publicar la primera venda on vam repassar tot el que hi havia, vam afegir informació i vam tancar el 30 d'abril, me pareix, de 2013 tot el que s'havia fet mal. De fet, el dia 24 encara es va catalogar, encara es va descriure en un article anglès una espècie també curiosament de xerri. Aquest treball de gros ja s'ha fet, hi ha 136 espècies, hem trobat, de moment, que abarcaria el període que va del 1859 al 30 d'abril del 2013. S'han descrit en fòssils a 25 termes municipals, a 7 de les 8 comarques de Castelló, i la major riquesa es concentra als ports i al Baix Maestrat. Després veurem un planet. Els termes amb més diversitat, on s'han descrit més espècies, són Morella, 31, Xert, 21 i Forcall, 18. Aprofito per dir que Morella, tot el món parla dels fòssils de Morella i parla de dinosaures. Encara no se n'ha descrit mai cap, potser estem a la vora. I és curiós que Morella, que sí que té un museu de paleontologia, fa anys que l'ha fet, les espècies descrites a Morella no estan. No estan, i si n'hi ha una ni ho posa, ni està descrita, no li han donat molta importància quan de moment se n'han descrit una i continuen descrivint. Bé, ara farem una excursió per Vallbona. En Vallbona també se n'ha descrit una i m'estendré un poquet més. És l'autòpsi Rollell. La va descriure Lambert l'any 1936. Aquí teniu les imatges originals, la imatge vista per dalt, que diu que és de l'ambient de Vallbona i el mateix fòssil vist per baix. Qui era Lamberta? Això ho va publicar el Boletí de la Societat Espanyola d'Història Natural, ho va publicar en francès, i Jules Mathieu Lambert era un paleontòleg francès. Penseu que en els principis de la paleontologia, bàsicament, hi ha alguns anglesos, però hi ha sobretot molts de francesos, que han creat les bases. I este era un especialista en equinoideus, eriçons de mar. A Vinaròs en diem capellanets. Bé,
l'article porta per títol sobre alguns químics cretàcics d'Espanya comunicats o passats pel professor Royo i Gómez. Aquí està la descripció, la curta descripció, diu que aquesta espècie mesura uns 33 mil·límetres de diàmetre, un 16 d'altura i té una forma semblant a un altre aldotoxi retelíquid. Qui era Royo i Gómez? Ell diu que li va passar Royo i Gómez. Royo i Gómez és un paleontòleg que era de Castelló, de Castelló-la-Plana, va néixer al carrer que ara en diuen O'Donnell, i al mateix carrer, curiosament, d'un altre gran geòleg castellonenc, que eren sos veïnats. Tots dos visitaven sovint Vallibona, si no sovint algunes vegades, i Morella. Estome va treballar al Museu Nacional de Ciències Naturals de Madrid i això lligarà després en per què està el fòssil a Madrid. Estome va ocupar diferents càrrecs i fins i tot va ser director general durant la Segona República, era militant de l'Esquerra Republicana i en acabar la guerra lògicament va tindre que emigrar, sortir per Canes i va fer cap a Colòmbia. A Colòmbia va ajudar fonamentalment a muntar el Museu de Geologia de Bogotà. De fet, avui en dia porta el seu nom. És el Museu de Royo Gómez. Al 51 se'n va tindre que anar a Venezuela per un problema familiar i és que sabeu que Bogotà està molt alçada i la dona tenia mal d'altura. No se'n sortien i al final va decidir anar-se'n a emigrar a Venezuela, una segona emigració, i allí va morir. Recordem que treballava al Museu Nacional de Ciències Naturals. Jo em vaig arrambar al museu a buscar-lo, vaig anar al museu, el conserve. Aquestes són fotos que vaig fer jo, però són de l'original, de l'holotipo que es conserva. I a més de fotografiar-lo, vaig comprovar, vaig constatar la fitxa, i en la fitxa posa col·lecció V. Tirado Salles, que és Vicent Tirado Salles, i ara en parlarem d'ell. I Lambert el té perquè quan Royo Gómez el veu, li va aparèixer uns fòssils interessants, i alguns eriços més, i li va enviar en aquell moment un dels especialistes més importants en químics, que després el va classificar i va publicar a una revista on Royo estava en el Consell de Redacció. Tot estava lligat. Bé, se conserva allí, té el seu número, 12.112, i posa Vicent Tirado. Vaig averiguar, amb l'ajuda de Vicent, que ha rastrejat i hem intentat averiguar. Vicent Tirado Salles havia nascut a Castelló de la Plana el 1895, és a dir, del mateix poble, i va estar de mestre en Vallibona de 1928 a 1934, no sabem quan va morir, probablement dels fets de la guerra o en combat o una repressió posterior, no l'han aclarit, són bastant hermètics a accedir als fitxers. Era també militant d'Esquerra Republicana i Royo Gómez era de la colla de mestres que volien fer un magisteri més obert. Recordo el comentari el dia que vam fer l'excursió que me comentava un senyor d'aquí que va ser el primer mestre que no us pegava. Recordava, el primer recordava, no es pegava i sortien al camp i buscaven fòssils i miraven plantes i tal. I el Royo, junt amb altres mestres, ho han trobat també el mateix cas en el mestre Cintorres, el de Morella, i una mestressa, la mestra de Useres, que els havia format un poquet de la geologia i els animava a que busquessin i que el material que trobaven l'enviessin al Museu de Ciències Naturals de Madrid, on ell estava de conservador. Van ser els primers que van trobar, però dels primers que van començar, no els primers perquè ja Vilanova em va portar, però també van ser els primers que van enviar fòssils de dinosaure als de Morella. Bé, este senyor, que jo penso que és el que va vestit de blanc, és una foto de molt mala qualitat, penso que era ell perquè tenim altres fotos i va vestit de blanc. Jo trobo que la gent de Vallibona anirà sempre fos perquè el blanc és molt brut, un mestre que no treballava al camp, no tenim molta informació d'ell.
Però el cert és que ell sí que li devia comunicar a Rollo que havia trobat alguns fòssils interessants. Rollo els va dir que els enviessin a Madrid i de Madrid van fer cap al francès i el francès Lambert els va descriure. Aquesta foto també pensem que és d'ell, estava a fer sosveïnat a l'altre geòleg, també va en camisa blanca, està aquí al Mas de les Moles. L'altra foto la va fer Vicent Gual el 2012 o el 2013. Fixeu-vos també com ha canviat a l'hora de buscar fòssils la coberta vegetal des que no es carboneja i des que no es trau tot. S'ha cobert molt i ara és més complicat trobar fòssils. Un poc més. Fixeu-vos que la foto és quasi exactament el mateix lloc. Esta és quan la va visitar Sosveïnat i esta seria de recent. En este mapeta hem cartografiat per colors i per intensitat. Els pobles que estan en blanc no se n'ha descrit cap i després per color intensitat del verd al roig fosc, allà on se n'han descobert. Si vos fixeu, les taques més importants són les que ja comentàvem, Morella, Forcall, Cervera, Traiguera, totes concentrades un poc al Baix Maestrat i els Ports. Hi ha aquí baix una taqueta que és de Ribesalbes, però això són fòssils del Miocè, són més recents. És una altra zona. Tota la part nord, això és una conca sedimentària. A millor són tot conceptes i si no ja me preguntareu això. Conca sedimentària, per entendre-nos, seria una cubeta, penseu ara al mar Mediterrani davant de la nostra costa, no? On el riu, per exemple el delta de l'Ebre va tirant, acumulant sediment. Cada any potser augmenta un centímetre. I va estar aquesta cubeta del Maestrat, que agarraria pràcticament tot el que avui en dia el Maestrat, els Ports i una part de Terol, va estar en funcionament des de com a mínim del Juràssic fins a l'Albià. És a dir, va estar 30 o 40 milions d'anys acumulant sediment. Després se va plegar tot això, se va moure la placa africana, un altre concepte, plaques. Les plaques, sabeu que els continents són com unes plaques que estan damunt del magma i estan, diguem, que sudant i es mouen a una velocitat molt lenta, però es mouen. I en algun moment se va moure la placa europea i l'africana i esta cubeta, tot el que hi havia acumulat, que hi havia en la zona de Salsarella, se calcula que es va acumular 2,5 km, 2.500 metres de sediment, van anar plegant i van aixecar totes les serralades del sistema ibèric i també el Pirineu se va plegar. Bé, doncs tota aquesta zona que tenim nosaltres és del Cretàcic, bàsicament Cretàcic inferior. A la Llimona hem trobat aquest continental de més amunt, però bàsicament és tot Cretàcic inferior. No té res que veure amb la cubeta minoreta esta que marcàvem, o de Ribesalbes, aquesta cubeta d'aquí, que això no té res que veure. És un llac durant el Terciari, és un llac continental interior i ja veurem alguns fòssils que són interior. Són plantes, són mosquits i no com el que veurem a tota la nostra zona, que fonamentalment són tots fòssils marins. Me direu, i els dinos què? Menys un episodi que hi ha una regressió marina, se va configurar un delta, les capes roges de Morella, tot això que veu argiles roges on estan els dinos, se va retirar al mar, hi havia un delta, penseu, algo així com el delta de l'Ebre, un poquet més orientat cap al sud, i el que era la plataforma continental, diguem el que al delta avui dia són arrossals, per ahir poblaven dinosaures perquè la vegetació del delta és sucosa i anaven a menjar. De tant en tant se'n moria algun i se tenia una sort que venia una riuada de l'enterrava, és el que s'ha conservat fòssil. Penseu que hi ha una gran diferència entre fòssils marins i fòssils continentals, per una raó bàsica. Tot el que se queda exposat a l'oxigen, tard o d'hora se desfà. Tot, parts molles i parts toves i parts dures. Perquè si es mor un animal, si l'anéssim a veure cada mes,
Bueno, les primeres 2 setmanes les parts orgàniques se desfarien, les mosques, els cucs se'l menjarien tot, però després les parts dures també se van meteoritzar, la pluja és un poquet àcid, va desfent, els canvis de temperatura el fan desfent i no queda res. Què passa? Que en la mar, normalment, si està un poquet cap a dins, quan moren els animals, alguns ja viuen colgats i se queden colgats. I el sediment els va tapant. Es va tapant i se conserven. No hi ha un procés de... Per tant, els fòssils continentals són rars. Quan trobem fòssils marins, en trobem per tot, amuntonades, centenars, milers, milions. En canvi, els continentals són rars. Té que passar la casualitat que aquest dinosaure que va caure mort, que penseu que tots els carronyaires van estirar, mitjar, no sé què, si s'hagués quedat exposat 2 o 3 anys, no es queda res, tenia que passar la coincidència que vingués una riuada que en mig metre de seguiment, que ho cogués tot i que després no quedés altra vegada descobert. Per tant, són estranys, per això també van més buscats els fòssils continentals. Canvis marins, normalment hi ha molts. En funció de si tenen parts dures o no, evidentment se conserven fòssils els que tenen part dura, i també d'altres coses. Per exemple, aquests animals que viuen colgats, endolentònics, se conserven millor que els que viuen per dalt. Per exemple, vos avanço quan parlem de l'eriçó de Vallbona. Eriçons, n'hi ha 2 grans grups. Els eriçons més antics són redonets, com els que ara veieu a la platja, de simetria radial o pentagonal. I en punxetes. Estos eriçons mengen vegetal, pasturen les algues que hi ha per les roques. Com pasturen i viuen per dalt les roques, a vegades fan un foradet i viuen allí, és els que veiem sempre, és la nostra imatge del capellanet, perquè és fosc, però quan se moren, els eriçons tenen una conquilla que és fràgil, que està feta per plaquetes unides, i pràcticament en una setmana o 2 li cauen les punxes, les pues, i després se les articula tot. Quan se les articula, i en un mes o 2 mesos s'ha desmuntat. Hi ha un altre gran grup, més modern evolutivament, més modern però ja funcionen fa 150 milions d'anys, que tenen una simetria bilateral. Simetria bilateral. Este que veiem molt per aquí, l'Heterastero-glomus, el més corrent. I són aplanaets, i aquesta gent, i els dic gent, ja m'ho perdonareu, vivien i s'alimentaven d'una manera molt diferent. Vivien colgats al sediment. Recordeu que estem, en tot cas, prop de la costa i arriba dels rius porten sediment, detritus. I mengen el detritus. Bàsicament el que fan és menjar diatomers, detritus, parts orgàniques que hi ha al fanguer, se'l mengen, filtren i caguen la resta. Quina diferència tenen? Tenen la diferència que viuen colgats. Com viuen colgats, les pues les perden o passen a ser quasi pelets. I quan se moren estan colgats. I normalment, si no hi ha una gran tormenta, no hi ha un tràngol fort, se queden colgats. Per això n'he trobat moltíssims, perquè no s'han desfet com nosaltres i n'hi ha molts. En canvi, nosaltres avui dia quan veiem a la platja la imatge que tenim és que no n'hi ha. N'hi ha. Davant de Castelló hi ha una colònia. Quan fa un temporal de llevant terrible, perquè potser estan 200 o 300 metres mar endins i colgats. Surt la conquilla, però si no la veig el primer o segon dia, després passen a la o passa la gent passant i se'n va. Però n'hi ha. Però segurament vosaltres no n'heu vist mai cap d'ells regular. Són blanquets i són molt singulars. Bé, doncs vos diria això i encara vos afegiria un altre element que funciona com un filtro per a la foto que ens ha quedat dels fòssils. I és, he dit que si no queda una part dura és molt difícil que se conserve, salvo jaciments extraordinaris com dels Ribesalbes, que tenim fins i tot mosquit. És una història que després, si volen, ne parlarem. Però la majoria de fòssils dels mol·luscs, fora dels ossos, que són fosfats, els altres són de carbonat càlcic. El carbonat de càlcic és el que forma les conquilles dures. El carbonat càlcic té la singularitat que té dos estructures, dos minerals, la calcita i l'aragonita.
són la mateixa fórmula química. L'únic que els àtoms estan ordenats d'una manera diferent. Si voleu podem dir, uns són de dretes i uns d'esquerres. En principi no passa res, però en principi, quan anem a períodes llargs, de 50-100 milions d'anys, la calcita és més dura, no està ben dit, més resistent, i l'aragonita acaba dissolent-se. L'aigua la dissol. I quan la dissol ens queda més el moll intern. Entonces, per aquí és molt fàcil que algú trobar el moll intern d'una petxina o d'un caragol, però no està la conquilla, només està el que era el buit, que s'havia reomplit de sediment i s'ha conservat. Tenim la mala sort, els que estudiem caragols, que tots els caragols són d'aragonita. Quasi totes les petxines també són d'aragonita, per tant no se conserven. Les petxines i els bivalves en dues excepcions. Les ostres, hi trobem ostres hasta cobrir, i els pectínids. Els pèctens, les pielles, també són de calcita, es conserven molt bé. Els erissons són de calcita, es conserven de categoria. Bé, potser m'estem, m'enrotllo massa. Bé, la descripció del catàleg és la col·lecció escrit, ja ho he explicat, el material de Castelló. El nivell taxonòmic que hem recollit en el catàleg només és el d'espècie, no subespècie, varietat, espècies. L'hem recollit en el nom original. Això què vol dir? El nom original vol dir el nom que l'autor li va posar. A vegades s'han fet canvis taxonòmics i se li ha canviat el gènere, però nosaltres hem respectat la guia del catàleg original. I no hem fet cap revisió. Això serà un treball que caldrà fer, revisar-los, no caldria revisar-los. Hem inclòs informació de l'holotip, la localitat tipus, el taxonòmic i complementàries sobre l'autor i la publicació on se va descriure. Mireu, aquí tenim una foto dels fòssils, són 136 fòssils descrits en Castelló, diguem a quins grups, els grans grups, fílums o classes que corresponen. Jo crec que reflexa d'alguna manera la biodiversitat molt semblant a l'actual, en una puntualització. En una puntualització que és que en l'actualitat el grup més divers és l'artròpodes, sobretot la classe dels insectes. Els insectes són la majoria continentals i són de pastor. És molt difícil trobar un insecte fòssil. N'hi ha, veureu en ribes altres, però és molt difícil. I l'altre grup més biodivers és el grup dels mol·luscos, els mol·luscs, podem dir les dues matèries. I aquí sí que es veu a la foto que han sortit així. Inclús han sortit a la foto en la mateixa biodiversitat, si més no actual, que és el grup més biodivers, la classe, més biodiversa, després dels insectes són els caragols, gastròpodes. I en tots els que s'han descrit, el 42% de totes les espècies descrites són caragols. Després van els bivalves, les petxines i després els cefalòpodes. Actualment els cefalòpodes no n'hi ha molts, n'hi ha 300 o 400 espècies, però en l'època cretàcica hi havia uns cefalòpodes que eren els amonits, això que heu vist com una enciamada, que no és un caragol, que era com un polpet que vivia dins la conquilla. Els pols actuals quasi cap té conquilla, llevat de la femella de l'arconauta, que quan cria fa una conquilla, i després el grup dels nautilus que fan una conquilla. Després estan les sèpies que tenen una conquilla interior. Bueno, en el Cretàcic era una extraordinària diversitat d'espècies. Van extingir-se tots en els dinosaures, quan fa 65 milions d'anys, quan va caure el meteorit. I, per tant, és possible, en la paleontologia hi ha molts d'espècies descrites, concretament a Castelló s'han descrit molt, l'últim sí, com veurem, i a més s'utilitzen per classificar l'edat de cada estrat, perquè tenen una avantatge. Una, evolucionen molt ràpid, hi ha molta biodiversitat, i com són nadadors, no viuen al sol de la mar, epidentònics com els caragols, sinó van nadant, se dispersen per tot el món. Per tant, és fàcil que correlacionar un amonit trobat en Vallibona en un trobat en Mèxic o en Califòrnia, perquè en aquell moment la mar estava, diguem, una gran mar, la mar Tetis, només separada dos plaques, el que avui dia seria Àfrica i Sud-amèrica i tot el paquet del nord. Per tant, és molt fàcil correlacionar.
Bé, veureu també que cordata seria, és el nostre fílum, és el dels vertebrats. Penseu que aquí estan tots els nostres avantpassats, estan rèptils, peixos, primer que res, rèptils, tortugues. Ja tenim una tortuga descrita i se n'acaba d'escriure una després que vam trencar la venda, i tenim molts de peixos. El que passa que els peixos, després veureu els peixos que s'han descrit, se n'ha descrit una llegenda a la província de Castelló, però ara us diré com se n'han descrit. No us espanteu, s'han descrit per l'osset que tenen dins l'orella. Així com nosaltres tenim el yunque i l'oliva, no? Els peixos tenen un osset dins l'orella. Este osset, a vegades, en jaciments extraordinaris s'han conservat fòssils. I va haver un belga que va vindre aquí, dels diversos jaciments, al Forcall, Morella, a la Mata, va carregar uns quants quilos d'això, les va garbellar i els va trobar els otòlits estos i va descriure 12 espècies. Veureu, un pòster que és com ho diria jo, un quadre japonès on és els otòlits. Avui en dia també podeu trobar, jo algun mariner me n'ha ensenyat, però en alguns són molt minutets. Què tenim més? Tenim braquiòpodes sí que n'haureu trobat per aquí a Vallbona. Sabeu què són braquiòpodes? De primer impacte pot parèixer, a veure, no el tenim, pot parèixer, ara m'ho ensenyaré les fotos, pot parèixer un bivalve, una petxina, però no ho és. Si un se fixa en l'atenció té dos valves que no són iguals, són diferents, i una té un forat que sortia un peduncle per agarrar-se al substrat. La simetria també, així com la simetria a la petxina, és l'eix que partit de les dues valves, aquella és al revés, tallant perpendicularment les valves, i moltes altres diferències. Una altra diferència important és que, i això és singular, és que els braquiòpodes fan força per obrir i les petxines fan força per tancar. Pareix una tonteria, però pel que estudiem fòssil té importància, perquè les petxines quan se mouen se desarticulen en seguida quan la part del tendó, que és orgànica, se deteriora o se desarticulen. Els braquiòpodes, com tenen que fer força per obrir, quan se mouen se queden tancats. I damunt són de calcitat, una aragonitat. Fossilitzen de categoria, és igual que tinguin 125 o 190 milions d'anys. Estan perfectes. Segur que n'heu trobat a Vallbona i perfectes. Bé, què més tenim aquí? Tenim un cuc. Els cucs, jo us he dit, els que no tenen verdura no se conserven. Este cuc que s'ha conservat, se va descriure Sant Mateu, és un grup de les cèrcules que en realitat el que s'ha conservat és que aquests cucs construïen un tub també calcita, material per aixoplugar-se, per entrar dins, i el que han conservat és el tub, el cuc. Hi ha coralls, nidàries un coral, quatre eriçons, foraminífers, i els artròpodes. Els artròpodes són insectes tots verribesalves i també hi ha un parell de crancs. Un d'Alcalà se concentra el 85% de totes les espècies que s'han descrit. Hi ha alguna coseta més vella, un d'Elias, el nostre Juràssic és molt pobre, així com a Terol és molt ric, i després tenim el Miocè. El Miocè és el terciari que parlaven de ribesalves on s'ha descrit una planta i diversos insectes. I del Pliocè, que és molt recent, parlant en termes geològics, 2 milions, 5 milions d'anys, en Almenara s'ha descrit algun mamífer, normalment són petits roedors. Quan se van descriure totes aquestes espècies? Us vaig portar a un gràfic i he agrupat el número de descripcions per cada cinquantena, menys l'última, evidentment, que només han corregut 13 anys. A primer cop d'ull se veu que hi ha un impuls molt gran en la segona meitat del segle XIX. Això ve provocat perquè no s'havia descrit res i ara vos contaré la història. Quan arriben els francesos aquí tot era verge. Tot fòssil que trobaven era fòssil nou. Es posaven i pum. Pim-pam, descrivien un rastre. També, jo almenys ho lligo així, com en tantes altres coses,
la guerra civil ha tingut un impacte molt negatiu en el procés científic. Com podeu comprovar, el procés normal és que se seguirà descrivint, però hi ha un gran buit. La primera cinquantena, ja heu vist, per exemple, us he contat la història d'alguns geòlegs que tenen que mirar i alguns moren i hi ha, diguem, un forat, no? La segona dècada s'ha reprès el treball, 1950-2000, doncs quasi s'ha igualat el del segle XIX, i en els 13 anys que portem ja s'han descrit moltes espècies. Penseu que l'últim rectangle no s'equivalen als altres, perquè a són 13 anys. Si seguim a l'altra marxa, en aquesta marxa se'n descriuran moltes més. En el qual jo interpreto dues coses. Una, que la marxa ara s'ha reprès i se descriu molt de material, i segona, que hi ha molta feina per fer encara, vull dir, se continuen descrivint espècies noves. Dic això perquè en el món de la biologia en general, en Europa, al segle XIX ja se va acabar tot. Les plantes, els crancs, els ocells, tot s'ha descrit. Avui dia no se descriu cap espècie nova, sinó que trobes una venga, allò raríssim, allò 500 metres allà, i trobes allí una espècie que viu acantonada, o algun raconet, una subespècie de planta, no se diu, però els fòssils jo crec que ni de bon tros està tota la feina feta. Queda molt per fer. Els autors de les descripcions. Fins ara han participat 40 autors en la descripció. Un 20% eren dones, només 3 autors són de les comarques de Castelló, i el que més va contribuir va ser Enrico Guà, que va publicar una obra el 1865, on va descriure 34 espècies de Castelló i 100 i pico terol. Aquest home va vindre, aquest home és este que teniu aquí, tan graciós, vestit de magistrat, era militar i jurista. Remarco que també hi ha un impuls molt gran del Sebastià Calçada des del Museu de Geologia al Seminari de Barcelona, Sebastià Calçada i els seus col·laboradors. I m'entretenc un poquet en Enrico Guà, perquè va descriure 34 en aquesta obra monografia de l'État jacquien de l'Espanya, el 1965. Este home va vindre i se va passar 3 mesos aquí. Va vindre, ell era enginyer geòleg, el van cridar perquè a la zona d'Utrilles, zona d'Andorra, volien aprofitar els veïns, els que després han sigut aprofitats per la central, no? I no s'aclarien els enginyers d'això, no s'aclarien ni a dir que era més antic i més vell, i el van cridar, i aquest home va vindre, va posar un poc d'ordre en la geologia, i van encomanar també que fes una projecció, un disseny de traçar un ferrocarril per baixar fins a la mar, i això és lignits, i aquí carregar-los en vaixells i portar-los a tot arreu. I per això tenim la sort que va descriure molts de la província de Castelló. Jo penso que va anar a buscar Vinaròs com a port possible, entonces va baixar Morella, va baixar Xer, i el que vos diuen, les passejades, les caminades, perquè anaven al camp, se van dur molt de material i després en ser a França va descriure detacada 34 espècies noves. Vos he posat aquest quadre per fer-vos una foto general de la nacionalitat o estatalitat dels autors. Veu que hi ha 26 d'Espanya, però hi ha 8 de França, els de Bèlgica, els italians, un alemany i un holandès. Però el nombre d'espècies descrites, la proporció és més forta dels francesos. Fins un 47% de les espècies estan descrites pels francesos i un 14% pels belgues. No, ho he dit malament. Sí. No està bé, el que està bé és el número són un 52%, diguem, serien els autors espanyols i un 34% del francès, un 10% de belgues. On se publicaven aquestes descripcions? Per això també diria que m'ha costat molt, i si voleu vos conto alguna anècdota, que m'ha costat molt trobar les espècies descrites, perquè no n'hi ha cap puesto per buscar-les, tens que anar buscant i buscant durant anys, buscant on estaven, no? Veureu que almenys un 54% de les espècies s'han publicat en revistes o llibres en Espanya,
un 31% en França, en Bèlgica, Itàlia, en Holanda, Polònia, Suïssa i els Estats Units. No? Clar, això dificulta molt i vos contaré una anècdota. Vaig tindre la sort que per allà l'any 2003, me pareix que vam fer un congrés en Morella sobre el Cretaci. I estava jo present i un alemany, el Reiden, i l'Antonieta Kerki, una italiana, van descriure de viva voce una espècie, la Landereria miliani. Bé, i aquesta la tinc clara. Anys després dic, jo me'n recordo que l'havien descrit. Me vaig fer l'oco de buscar la Landereria miliani per tots els puestos, no la trobava. Van publicar les actes i no sortia. Sortia el resumen, publicació, i no sortia. Vaig parlar amb els organitzadors i per què no heu tret la ponència? No l'han enviat. No l'han enviat. Vaig estar anys com a logo buscant-la. Sí que me'n recordo que quan el rei ho va presentar, una xicota en la catedràtica catalana li va posar alguna pega, perquè era una aura gegantina i li va posar alguna pega. No sé si això va influir, però un cert i segur no va trobar. I al final, com aquest home no dona adreça, per supòs, correu electrònic no, i tampoc postal. Al final vaig fer-me en una adreça de l'Antonieta Kerki, que publicava en ell, i al final me va contestar una carta. Ho van publicar l'any 2006, quasi 10 anys després, a una revista italiana, i damunt no li la va dedicar a Milian, que era un home de Morella, un col·leccionista, sinó li la va dedicar a un paleontòleg napolità que li diuen de Castro, de tal manera que ja no era Landereria Miliani, sinó de Landereria de Castrolli. Per tant, jo anava a l'oco i no la trobava. Bueno, és una anècdota per us fixeu el complicat a vegades que ha sigut trobar-les. La llengua de les descripcions. Bé, la llengua de les descripcions durant el segle XIX, per això que vos diuen que els paleontòlegs fonamentalment són francesos i quan se les fa totes, és fonamentalment el francès. És 34 en francès i 14 en castellà. Al segle XX ja predomina el castellà, encara que francès encara se'n descriuen en 14. I el que portem del segle XXI, curiosament, francès continua sent la llengua que més s'han descrit. Castellà nou, en anglès encara el més 4, hi ha una anecdòtica en català, com hi havia una en italià, i dic que és curiós en anglès perquè en aquest moment el 80% del que s'està descrivint en tot el món se fa en anglès. Per tant, jo penso que l'evolució normal en el segle XXI és que acabarà augmentant, perdrà força el francès i augmentarà l'anglès. Veu que encara és equilibrat. En això de l'anglès té poca presència. On s'han conservat els logotips? S'han anat depositant en 16 institucions. Se'n conserva el 75%, que d'entrada dius, hosti, perquè n'han perdut un 25%? Un hauria de pensar, bueno, si ho deposito a un museu, estic segur que es conserva. No, pareix que no està segur. I quan un furga més, com jo vaig furgar i vaig demanar a tots els conservadors on pensava jo que tenien que estar a les col·leccions, que no sempre és fàcil, resulta que aquells que tenen més de 100 anys, els que han passat 100 anys des del moment de la seva descripció, només se'n conserva un de cada 3. I el 57% dels que se conserven són a Budapest. Encara molt que ens queda a Budapest. I Budapest estan al museu, que és una cosa semblant a l'Institut Geològic Miner d'allà, de Budapest. Perquè la col·lecció de Conguant, este senyor francès que vull dir, quan va morir, els seus hereus van intentar vendre-la, a Marsella se'n van furtar unes quants, però al final de l'ICME de Budapest van comprar la col·lecció, el que quedava i se la van endur a Budapest, i esto se conserva. Per tant, una bona part no està disponible i d'ahir la idea de fer col·leccions de topotips. Estos que parlaven de més de 100 anys, per exemple, els del Mafia i els de Budapest, conserven la meitat, segurament. Estos que no conserven ja no van arribar, perquè en el viatge que van a Marsella van passar històries. El Museu Nacional de Ciències Naturals de Madrid els havia perdut en principi tots, ara n'estan retrobant alguns, se veu que tenen caixes que només tenen classificades, a l'ICME ne conserven tot, i a l'Observatori de l'Ebre també els han perdut tots. A l'Observatori de l'Ebre van fer cap els que van escriure Landerer. Landerer és també una història curiosa, era un home un poc autodidacta.
era autodidacte i un terratinent que no va treballar en la seva vida, es va dedicar a la meteorologia i a estudiar coses. Era fill d'un suís, per això té este cognom tan estrany, un suís que va vindre a lluitar en l'última guerra carlina en els liberals i es va quedar, se va casar en una valenciana i es va quedar. El seu fill se va casar en una tortosina que tenia moltes propietats, entre altres coses a la Pobla de Benifassà, i ell va descriure algunes espècies. Bé, historietes. Us explico una historieta final, i és que quan l'autor que descriu un fòssil, que se'l troba nou, no ha comprovat que no estava escrit, el descriu, el figura, fa foto, el descriu literàriament, és així, patalam, i li assigna un nom. Assignar un nom no se pot posar el nom, se pot posar un nom que vols, però en unes condicionants, perquè és una forma llatina i en unes certes normes, però dins d'aquestes normes el que el bateja li posa el nom que té per convenient. He estat analitzant també els noms que van posar i bàsicament hi ha tres maneres d'anomenar-los, o tres grups. El que he dit antropònims, que és dedicar-lo a un antropònim, és a dir, a una persona. Normalment se li dediquen a un científic reconegut, a un geòleg, o a vegades el que ha trobat l'espècie i l'ha passat, com han vist en el de Vallibona, Lambert li l'havia passat rotllo i li ha posat ortòpsic i li l'ha dedicat. Això és un antrònim. La majoria, 2/3, s'han dedicat a gent. Ja te dic, el normal és a científics, geòlegs, coneguts, amics, i en algun cas més raro, al sobre, que també té nassos, dedicar-li un fòssil al sobre. Dic això perquè la primera que m'ha ensenyat, la piscuetana, dic que té nassos perquè li hagués pogut dir que li l'ha dedicat a la dona, si no la segona, perquè m'ha dedicat a mi padre político. Era molt pelotero i la veritat és que el sobre l'havia ajudat molt. El Vilanova perquè era el rector de la Universitat de València i ja va donar classes i el va ajudar, però bueno, tampoc hagués quedat de res així. Hagués dit al sobre a la dona que portar el mateix cognom. Bé, era un poc masclista. Després hi ha un altre gran grup que són els topònims. Molts científics, quan han descrit una espècie, li l'han dedicat al lloc que l'han trobat. Allí trobarem morellanensis, l'última tortuga, que encara no s'ha calculat, li han posat directament morellana, sense la rau llatina. Veurem l'últim que li han posat, inclús el gènere Certiceras, perquè és de Xert. Vull dir, és una forma també de nom. I un altre gran grup que jo he denominat morfònim, que tots els descriptors s'ha fixat en la forma, en la forma que li recorda, li diu magna, si és molt gran, o no me'n ve el cap, però és quan ho veiem ne veurem alguna característica molt singular de la peça que està descrivint, el seu parer. El nucleus, per exemple, recordo que és un nucleus. Bé, conclusions. El catàleg està conclòs, però caldrà en el futur, si volem anar a fer les actuacions pertinents i posar-lo al dia. Ja us he dit que des del punt que vam acabar s'ha descrit una tortuga. En l'apartat científic sí que queda molta feina perquè s'hauria revisat moltes espècies, se van descriure fa molts anys i hi ha alguns errors i caldria modificar-les. Alguns s'ha perdut el logotip i hauria que llegir nous neotips. I l'apartat patrimonial que hauríem de retrobar, per exemple, us avanço. El de Vallibona no ho han trobat, i a més l'hauríem de trobar a Vallibona, no morir trobar-lo a Vallibona, i n'hauríem de trobar 3 o 4 per poder posar-ne una en cada museu. Així que us encoratjo que si en trobeu, mira, us vaig a posar, us passo la foto, aquestes són fotos noves que tenen un poc millor que vaig fer al museu, quasi vos les podríem passar, per si alguna vegada veieu, recordeu que anem locos. I una cosa important, quan trobeu un fòssil que us paregui interessant, tot el més m'és igual, però m'heu d'apuntar. No vos fieu de la memòria, exactament el lloc que l'heu trobat. Si tenim el lloc que l'heu trobat, jo podré saber l'edat geològica que és, perquè sabeu l'estrat on està inclòs. I a partir de l'edat podem estudiar el que s'ha descrit en aquella època. Si no serà bé, en això sí que us demanaria si algú me troba, això. Per tant, aquesta és la feina que ens queda per fer.
Us ensenyo l'últim amonit, que a més és un amonit curiós perquè està obert.